Atenció al nostre discurs. Ciutadans, nouvinguts, visitants, atenció als menors. No hem pogut per reescriure ni volem intentar. Noves tragèdies, les coses que no tenim. Apliqueu-ne les orelles i volgueu-nos escoltar. Hem posat, en noves rimes, aquell antic drama que ens ensartella per sitges l'albera i el ramal. És fort que s'acosteu i anem-nos al cervell. No acabeu el seu dient i guardeu-nos el silenci. Anem aquí, com l'interrot. L'altre per un altre, l'altre cop. Per les 11 no serà pascuit. Tu, maca, mira cap aquí. Vés-te a plaça que em compraràs carbassa, em compraràs moltó, peus de ministre per fer caldo, que no em trobo gaire molt. 2 prunes per escaldar i una pastanaga per confitar. Catxassa! Que de catxassa en gastes massa. Cada dia en gastes més que els burros guixaters. Oi que m'entens? Doncs mitja hora tens de temps. Molt bé diu, senyor. I si la carnisseria és plena, que me'n tornaré avui de la cistella? Que n'ets de verdaixa! T'esperes un rato i si et despatxen en aquest rato, compraràs un tou barato que rostirem. Molt bé diu, senyor. Mentrestant, mira, hi ha aquell que diu que li agrado tant. Oi, que ja el veig aquí de dalt. Ben que guapis de vidre. Què tal? Ja has esmorzat? No, i amb quina veu m'ho dius? Que me'n vols donar una mica? Comença a encendre aquests fogons, que et porto una perdiu. Calla, apaga aquests fogons, perdran les borranius. Se'ls entristeix a la Margarita. Qui? Amb un que li diuen gamba. Saps què vull dir? No, que és viu de Vicari Fadrí. Viu l'home que ha tingut 9 criatures. Déu meu, quina desmesura. D'això sí que en dic homes. Que estan tips a treballar i encara es volen tornar a casar. Així es corre pel veïnat. M'ho he dit la Pepa Bruta, la de la botiga d'aquí al costat. Demà me'n vaig, que tinc tard, i si no porto el moltó, la mundarà de tot. Dona, no et facin por les garrotades. Que tu, bona esquena tens per I entomar-les. això què vol dir? Agafar rosca rancit, mira que et deixen de juc. Cagondena. Ara no em casaré amb tu. M'hi hauria casat, però m'hi he repensat. No saps què et dic? Que ja te'n pots anar a cagar. Que de padrins com tu en tinc un per cada dit de la mà. Molt bé. La bona mossa, la més maca de Sitges. I vol que faci quaresma i que només esmorzi a mitges? Tan encursetada i estreta que sembla el Ciri Pasqual. M'haurà de fer una bestreta per anar-hi a l'hospital. Senyor Don Salvador, un favor que vull demanar. Si el sabeu on deixa anar, perquè em voldria disfressar. Això! Ets molt heroista, tu! Verge Santa del Vinyet. Oh, digues, a qui rondes el sarau? El de l'era de l'Antoniet? No pas per ara, que ja sap que sóc molt pura i fina. Si sap que canto el cor de les filles de Maria. Salve Regina! Només vull fer companyia a una meva cosina, la Pere de Farace, con la secció femenina. Sempre em mengen romanços! Sempre em mengen raons! Ai, Sebastià gloriós! Que sigui l'última vegada que m'ho torni de demanar i que m'acabi la paciència. Si no, ja pots anar a buscar la roba i quedeu al llibre de pastelers. I tens 20 cèntims i ves a comprar una pipa, que la meva se m'ha embossat. I torna aquí ben aviat, haurà de córrer bastot. Molt bé diu, senyor, però tingui compte escridassar-me, que després li baixa el sucre i no tenim aigua del Carme. Aquestes són unes criades que no saben anar-se adreçant. Són pitjor que dones casades.
Per això abasteixo el sarau. Només són mones al sarau. I encara que després moltes d'elles no tenen un sopega, cau. Van saludar amb el silencer i encara es pensen que es casaran. Tu, somera, mira'm enrere, que jo ara aniré endavant. Au, deixi de fer carcamal i busqui una masovera que tingui prisa de berenar. Déu t'aguard, Carnús! Què hi fas aquí? Ja ho has despuesto pel tiro musical? O bé esperes que arribi el teu enllaç sindical? Que no ho saps, Badó, que no en raono sinó amb tu. Què? Ja has demanat llicència per anar a ballar? Sí, però l'Enzo pagat mal dia. En fi, a quina hora dius que comença el sarau? Comença a les 9 i acaba a les 4 si no plou. I ni al Prado ni al Retiro. És a l'era dels molins on han muntat un embalat entre el brot dels pixapins. Ai, cuidado de mi! Tenim casores a l'ermita i l'amo administrador em vol al peu del canó. No podré pas venir, n'hi ha un cada mitja hora i la cua no ha finit. Ara ves, com m'ho faré? A com ho has de fer, has dit? Mira, sopes, et mudes ben de pressa i li dius a l'amo que has de sortir al porxo a pagar les espelmes. Sí, que plautes tu. Això, si m'estimessis, a sarau no hi aniries, perquè de dos que s'estimen, allà on va el cos, va l'ànima. I ja vols que em perdi el sarau aquest any? Si he anat a la Palmarada i al refresc teatral. Que no saps que sóc de la crosta de la cultureta oficial? Sí, vaja, quina estimació. Que això ho feia per provar-te. Que de venir ja puc venir. Ai, Carnús. Adéu. I no em miris a la cara, que jo tampoc te la miraré a tu. Adéu, Callús. Una sonella de pagès, que tenim alguna cosa i ara quin carrer. Escolta, la loca! Mira! Mira com toca, mi loca! Xua! Si sembla una grua! Mare meva! Mireu! Si és ulls de vidre! Hola, nano, què tal? Com anem, pagès? Mira, baixo de Vilafranca. Mira, tinc un mic que és el primer mos. Vols fotre un tram o què? Home, mole, que t'he tingut una guitarra. Està bo, aquest, I tant. Noi! Mira, Jo sé que la parenta t'ha deixat. Però si haurem de muntar una bona burla perquè porquin tot el disbarat. Els hi prendrem el pèl i les cases com a la gent del patronat. ai, Carnús, quantes vegades t'hauré de tornar a dir. Que hi ha uns criades que tenen el cap esgarrat. Oh, i tant. Ai, Més teclet el teniu vosaltres, eh? Que totes el teniu així i no us voleu casar en cap. Au, vinga, aneu cap a l'Ajuntament. Que allà qui no és tonto és manco o porta el pas canviat, com és el cas d'un tal... Junyent. Ves aquí al carrer Jesús, a Can Sofia, i digues que et fiïn un xic de ratafia. I a veure si et sabran de raó de l'hora que t'has llevat. I no t'entretinguis, pendó, més que pendó, que voltes més que el tabernacle cremant xiris a la professor. Molt bé dius, senyor. I si la santa vol que plogui, què he de fer? Tant el rector? O haig de passar-me pels baixos el que diu la comissió? I escoltar, missa de 8, tant si m'agrada com si no. D'una hora lluny t'he vist. Sí, a tu, gall de masia. Pitjors ulls que et poden veure, xarrupet de malvestia. Tu m'estimes, si es pot creure. Que com a pelagalls que em diga doble ciara dins el fill. Ai, borrango, que ets guapet. I per quan se casarem? Quan ta mare em morirà, aleshores em podrem casar. Ai, i si la mare no es mor, quin dia serà l'hora? I si tu et mores primer, digues amb qui em casaré. Noia, sí que va ben decidida. Qui porta una brasa de foc aquí sota la faldilla? Jo encara vull anar de corrida perquè no em parte que em mires. I en fi, si no et refies de mi, busca't un altre marit. Bé, de tot te crec. I ens reunirem més a propet. Si ets de sèrio, convé
pastor. I acabaràs, si no t'espavilo, com un conco de l'espigó. Ui, que l'amo està esperant la resposta de l'hora que és. I on te vas en aquesta hora a preguntar l'hora que és? Mira, anava aquí baix mateix. Que potser m'ho sabries dir tu, l'hora que és. Per ser que són 2:15. On se trobarem, Pelagalls? A la peixateria 2C. Adéu, Pelagalls, el meu gallet estic. Adeu, peu polit, raciana del meu fill. Doncs Serafí, ja són les 3. És molt tard, segons veig. Jo ara tinc reunió de junta del Club d'Estudis de Campell, les botigues, el Sant Cris, el Molino i Miralpeix. El Sant Cris, ha dit, on és això, el Sant Cris? Sant Cris allà, que són els propietaris de les botigues. Escolta, estigue't allí fins que vingui. Guarda el cos i la bugada. Escalfa'm la sopa i el llit. Que jo seré fora fins a nit. Estic muntant una plataforma que recull firmes a dir no me tapeix la vista, que Sitges és dels rics. Serafí! Toqui el violí! I és que m'ha insultat. Que juro llevar-li el cap. Allà, torneu a dir, us l'ensenyaré a tocar el violí. Serafí! Toqui el violí! Una altra vegada! Ah, i amb aquesta ja en van dues, I a la tercera, garrotada! Insolents, més que insolents, que no sabeu els 10 manaments, ni tampoc sabeu la doctrina. Vergonya us hauria de dar de dir que us voleu casar. Què diu, que no sé la doctrina? Què és absurd, batxiller? Tot el que em pregunti vostè. Fins la lletania jo sé. Balleu, comença a recitar. Mentider! Comenci vostè primer, que jo diré ora pro nobis. Calla, burro! Vergonya t'hauries de dar de dir que em vols casar. Oh, i què festeja la seva criada? Que aquest festeja la meva criada. Si ell la festeja, jo la despatxo. I per tant, ara mateix. Què vol dir aquesta baixesa d'arrambar aquest poca pena que no sap ni cagar dret? En lloc d'anar darrere dels noiets de la Jet Set. Ai, ai, els amos de les criades que tot ho volen manegar. I fan com els polítics, que de tan burros com n'hi ha, els que avui xerren i roben i els que s'esperen per robar. Adéu! Com s'entén? La criada jo la mano i com a casa no estarà. I quan l'enxampi amb algun manso festejant, xarop de pal i a formar. I si no, que torni amb sa mare, que sabrà com l'ha d'adobar. Ei! No se'ns cregui que són vostès. Que pel respecte que jo en tinc, ara el seu servei em poso. I ja m'he sentit a dir que qui ronda la faciana no té mà pel violí. Aquests nois tan embusteros no saben on prendre mal. Busquen un ball de panderos que els hi grati per dalt. Doncs Serafí, ja l'esperava. Per què? És que vols tornar amb aquell manso a festejar? Mira, Flaciana, que si surts, de casa ja pots marxar, A ma mare li diré. I ves, corre, ves. I a ta mare ves ni dir. I a ta mare ves-la venir, que davant teu ni diré, que ets
com una lloca, que en tot gall s'hi posa bé. Home, corre més, que teva em presentaré, si demà no res. Luciana, filla! Què tens? Quina avui estàs plorant? Doncs que l'amo diu que la priva ha de sortir a festejar i li ha dit en posat sèrio que la farà despatxar. Ai, Renoi, per això no has de plorar, dona. Ets tonta. I el que sobren són amos, alcaldes i capellanos. Si voleu tenir-lo content, regaleu-los les orelles, que tot aquest personal les tenen més que garrelles. Vine cap aquí, xicota, que t'explicaré un conte. Si el xicot s'estima de cor, un paper li feu firmar, conforme diu que es vol casar, i llavors l'acabeu d'engatusar, i el dia que us vingui a Tom, li conteu la clara del món. Del modo que m'ho dit ho faré. Clar que sí. I amb un amo li explicaré una bola descomunal. Sí, dona, com que hi ha 4 concerts quedats, ara en diuen un festival. Doncs, Serafí, ja m'he determinat. I li prometo que mai més cap bailet festejaré. I em quedo a casa de vostè. I quan em pugin les temptacions, fondré els ferros del vinyet de la foguera que hi calaré. Mira, Flaciana, el dia que em vegi amb un manso festejant, correran tots els caps, perquè fotré tal disbarat, que baixarà el Sant Quirze Gros i tots els sants arrats. Entesos? I ara, escolta, vés-me a comprar una mica de sopar i no tardis a venir, que jo a casa sol no m'hi sé estar. Això, rei, compris un gos i porti-la a cagar allà als colls. Ja veieu amb quins malmodos em venen aquestes criades. A l'infern jo les adobo, les que estan esgarriades. Molt loca. Com veus que les tan persones? No pots sentir gòtic. No hi ha no res, deu ser el dia. Una cosa o altra deus tenir tu. Ja ho veuràs, el que tinc és mal de baixos, que no em deixa ni la nit. Sortia amb un gamarús, que per nom se'n deia Carnús. Varen tenir 4 fills i ara fugit a Vilafranca i ell va anar a treballar. Guante un os a l'esquena que ningú li abraçarà. Escolta, i no sabries com es deien els seus companys? Si l'una es deia uns de vidre i l'altre pelagalls, tots 3 han agafat la marxa i el que em temo és que han anat a buscar noies més fresques que els arreglin les ventresques. Tristesa de nosaltres, que pràcticament marxat, Tan estretes hem estat que soles ens han deixat. Què és això de tant plorar? Que no em caus al sopar? Digues, respon, o faig justícia amb la bala aquí al davant de tothom. Ai, senyor, que ploro per festejador. Has tornat altra vegada amb aquell manso que t'escalfa la patata? Mira que tinguin tomàquet, que no vull més pastanaga rondant-me pel cabàs. Ja pots agafar la roba i bon vent i val que no. És que els serveis vinguts
impossible, hauré d'agafar una filipina un dia d'aquest. Déu-vos guard, don Berenguer, i disculpeu-nos les maneres. Dios los guarde, hombres de bé. ¿A qué se debe el honor de verlos por este carrer? Doncs mire, hemos pensado que vos que en alta jerarquía triunfau con goig perfect, no hay mejor pues en Sitges para explicar este pleno. Ya pueden hablarme en su lengua regional. Yo la uso con mi criada en ocasión informal. Collons, Berenguer, aquesta sí que és grossa. Ara m'has quedat glaçat. Què és que et vols farcir la bossa amb els botxes de Quimar? Me sabe muy greu esta crítica. Ya sabe que los jueces somos una etnia política. Mire, no digan más sentencias que son cosas del estatus. Hi hagi pau, serenitat, d'una santa trinitat. Mon deure d'administrador és mantenir-me en serenor. Anem per feina, senyor, que ja avui es va fent fosc. Hem vingut aquí a denunciar que les criades no ens volen treure, que tot el dia remenen i que el cap em fa parar. I això s'ha d'acabar, perquè aquest ball de les malcardades ja dura massa. Justos. I per acabar de dobar, avui m'he trobat 3 mansos que de mi s'han burlat. És que el jovent ja no és com antes, que respectava la crosta. Ara, són una colla de mantes que només volen remenar la llagosca. A mí me va a decir que tengo en casa un pendejo que me remena la perdiz. ¿Saben qué? Haremos a un cortejo a calentar esta frescura, que yo manejo el bastón con justicia y mano dura. No mateix. Y habrá que sacar la pistola ante conjuros femeninos. Deixeu-me aquest cas a mi, que jo ja he enterrat 4 esposes. Senyors, no som esperin, que després un servidor ha d'anar a passar comptes al despatx del senyor rector. Ciencias, renecs i cridats. En esta santa escudella no serà gens meravella que nisca a creure i callar. Senyors, que una ja és vella. Estic bona, però soc vella. I conec més les seves criades que no pas el rector d'Olivella. La figassa de la tomaca no m'escalfa ni la sopa ni el pit. I només vol coure la patata a l'hortet d'aquell noi fadrí. I què me'n diu de la barroca? No va serà el dia i nit, que tot el dia remena el cul com una llana i a mi no m'arregla també. I la Faciana fotrà una fi pitjor que el nen que elàstics. Ella tot el dia l'ensenya el peu moixí i a mi em pot cara de plàstics. A vostès els fa falta una dama. Deixeu el jovent festejar. Com que no poden tocar cama, ni mengen ni deixen menjar. Prou! Oh, gloriosa Tecla, apòstola de pau. A tu t'ha tocat. Els collons d'un amo penjaria d'un clau. I nosaltres tres què? Que no hem de sopar res? Quan deixeu d'empaitar-les, amb el cop de celebret. I aquestes 3 que no han de menjar res. El sou de cada mes quan deixin de fer per anar pel carrer. I la criada que festeja la despatxo a cagar l'era i que li vagi abans enrere eixugant-li la regatera. I nosaltres què hem de fer? Ara amb dones de lloguer hem corregut tota la comarca i no hem trobat cap dona en el convent de Vilafranca. Venim ben disposats a demanar la mà de les noies, que si ens les deixeu a dos faran la feina més que folles. I dieu que us voleu casar? Sí. Com de fet volia pagar. Que davant vostre passaran els veïns de les botigues com fer Pasqua abans de res. Aquest és com en mossèn Capdemisto, que demana per Déu i no dona ni per Cristo. Com que a mi això no em fa el pes, com si no haguéssim dit res. Els amos de les criades us he d'advertir millor. Afluixeu-les i la corda i estranyeu-les i el bridó.
I vosaltres, de la canya, ja us diré jo què heu de fer. Si voleu dona sitgetana, feu-vos de família bé. Pagueu la cara a cara a l'amo que us la manté. Què? Amb aquest. I vosaltres, que sou criades, una miqueta ple de solellades, si sou, lligueu-lo, dones que fan el pet, que si passen les anyades no us voldran ni a la retret, que em passen pocs i volen alts, digueu-m'ho a mi. I si són bons i desitgen, ni que es topin cap mai, deixaran la feina a mitges. Sitgetans aquí fineix el nostre ball de les criades. Les mancances i les creix, si hi són, vulgueu dispensar-les. Perdoneu la llibertat amb què ha estat representada, que la bona voluntat redimeixi nostra edat. Els més grans i la canalla, rasqueu-vos tots la butxaca i doneu-nos la xavalla perquè dringui a la safata. I aquí fineix nostre ball? Que és el ball de les criades.